Companys, companyes, ahir el Departament d'Educació va publicar la resolució de convocatòria d'oposicions pel 2026. I atenció, perquè hi ha canvis i molt importants. La prova pràctica ha canviat per complet. Allò que valia a les últimes convocatòries ja no serveix. Fins ara, el focus estava en la part didàctica, dissenyar una situació d'aprenentatge. Però el nou model fa un gir total. Ara el tribunal posarà a prova la teva competència tècnica i científica. Comprovaran si domines de veritat la teva matèria i si saps aplicar procediments i resoldre exercicis reals en només 3 hores, que serà el temps que tindreu per fer-ho. Per exemple, en llengües i idiomes, les proves se centraran a fer comentaris i anàlisis lingüístics o literaris. En matemàtiques, física i química, haureu de resoldre problemes amb una justificació i verificació de resultats. En educació física es valorarà l'organització, la seguretat, la inclusió i l'avaluació. A CEN fa anys que preparem proves amb aquest format, en altres comunitats on ja s'està aplicant. I tenim centenars de supòsits i exercicis per cadascuna de les especialitats. Per això hem adaptat tota la preparació a aquest nou model, amb exercicis actualitzats, simulacres cronometrats i treball específic per cadascuna de les especialitats. Si vols preparar-te de veritat i marcar la diferència amb la resta d'opositors, apunta't al nou curs intensiu de prova pràctica, que comença el 17 de novembre. Informa't i reserva la teva plaça a cen.cat.